La música que es mou amb tu. Torna al magazín musical número 1 a Girona. Discoteques, videojocs, cinema, música. Digital Hits. El repàs als èxits més actuals de la llista, les tendències que van amb tu, el DH Extra, els reportatges de discoteca i les opinions més suggerents de la generació DH. Aquest dissabte torna Digital Hits. Us esperem dissabte a les 2 del migdia aquí al Digital Hits, com sempre, a Canal Català.